Cambra 4.0. Sota aquest lema és com l'empresària Agata Girbés ha presentat de manera oficial la seva candidatura a la presidència de la Cambra de Comerç de Reus. La candidata ha iniciat la seva intervenció destacant l'objectiu de modernitzar la Cambra. Ha destacat la necessitat d'impulsar les xarxes socials i les noves tecnologies, tot i que ha definit el seu equip com a jove transversal i n'ha destacat la major presència de dones, ha reconegut que encara no està complet. L'equip està molt més consolidat que el que hem ensenyat avui, però encara no està complet. Quan fins que no estigui complet no volem ensenyar tota la xifra. Vale? Anirem ensenyant. Col·laboradors som més de 20, però de l'equip a equip que ha de formar després la cambra, doncs diguem que tenim aproximadament un 70%. Ha confessat que han tingut alguns contactes amb col·laboradors de l'altra candidatura presentada, la liderada per Jordi Just. A la vegada ha avançat la voluntat de tenir interlocutors a cada comarca per tal d'arribar a totes les empreses. Fins ara els municipis i les comarques més allunyades al Baix Camp se sentien molt abandonades, no se sentien encara del tot ateses. Hi ha persones d'allà que encara no saben ni qui és la cambra ni quina finalitat o quines funcions tenen. Ens vam pensar la idea d'un responsable que ens apretés a que realment es fessin coses a territori i a poder ser fins i tot una a cada municipi per no oblidar-nos en cap. A l'acte de presentació s'ha pogut veure el suport d'empresaris com Carles Prats, de Vermuts Miró, l'enòloga Eva Prim o l'especialista en investigació de mercats, Mercè Chapela.